Parlarem sobre la química als pintaungles i els dissolvents. Aquest producte s'utilitza per pintar les ungles de les mans i dels peus i està compost bàsicament de compostos orgànics. Gràcies a la química puc pintar-me les ungles cada setmana de diferents colors i dissenys, me les mantenen protegides i fan que no es trenquin, d'aquesta manera no me les mossego. Començarem parlant de què està format el dissolvent. Quan apliquem acetona a l'esmalt d'ungles que conté la resina i colorant dissolt en acetona, s'evapora deixant com a residu una capa de resina. Els compostos orgànics de l'esmalt no són solubles en aigua, però sí en acetona. Aquest compost està format per 3 carbonis i un grup cetona. Ara analitzarem els compostos dels pintaungles. El component principal és la nitrocel·lulosa, creada a partir de l'àcid nítric que reacciona amb la cel·lulosa utilitzant com a catalitzador l'àcid sulfúric i com a producte obtenim la nitrocel·lulosa i l'aigua. L'acetat d'etil s'utilitza com a dissolvent universal. Pertany al grup d'èsters on s'intercanvia l'hidrogen de l'alcohol per un radical. El pentanol pertany al grup dels alcohols, també s'utilitza com a dissolvent i és un líquid incolor amb olor desagradable. La benzofenona, també anomenada difenilmetona, s'utilitza com a filtre de les radiacions ultravioletes. D'aquesta manera s'evita que la llum del sol degradi el color de l'esmalt. Pertany al grup d'acetona aromàtica. Com a compost inorgànic trobem l'òxid de titani. S'utilitza com a pigment blanc i absorbent de la radiació ultravioleta. El trobem a la natura en forma de mineral, com el rútil, la natassa i la broquita. L'esmalt d'ungles conté alguns compostos tòxics. El formaldehid pertany al grup dels aldehits, que contenen un grup cetona i 2 radicals, en aquest cas 2 hidrògens. S'utilitza com a enduridor i en dissolució aquosa s'anomena formol. És cancerigen i pot causar problemes respiratoris. El fratalat de dibutil s'utilitza com a plastificant. Avui en dia el seu ús en pintaungles està prohibit dins de la Unió Europea. Pot interferir en el sistema endocrí. El toluè és un hidrocarbur aromàtic format per un anell de benzè i un grup metil. És una resina que facilita l'aplicació de l'esmalt. Provoca problemes d'al·lèrgies i pot ocasionar irritació ocular. Afecta el sistema nerviós i a llarg termini pot causar càncer.